A motiu del Dia Internacional contra la Violència de Gènere, que se celebra el 25 de novembre, la Unitat d'Igualtat de la Universitat de València ha organitzat una sèrie d'actes que pretenen sensibilitzar i conscienciar a la comunitat universitària en les causes que provoquen la violència contra les dones. Les activitats han començat dimecres 23 amb el Seminari de Prevenció de la Violència de Gènere, inaugurat pel rector Esteban Morcillo, que ha aprofitat la seva intervenció per a llegir un manifest de condemna a la violència de gènere. La Universitat de València és i té la voluntat de continuar sent una entitat pública impulsora de polítiques transversals amb plans i actuacions específics que fomenten la igualtat de dones i homes jurídics. Actualment, la Universitat de València està treballant en un protocol de prevenció i actuació enfront l'assetjament sexual i en un acord de mobilitat amb la resta de les universitats públiques valencianes per a facilitar la protecció a les víctimes de violència de gènere. Maria Ibáñez, magistrada de l'Audiència Provincial, ha sigut l'encarregada d'obrir aquesta jornada. A continuació, diverses expertes en violència contra les dones han debatut sobre les causes i els recursos per a l'eradicació d'aquest problema. Els actes continuaran fins la setmana pròxima amb concerts i tallers.